Un ambient estrany, fa sol, molt bona temperatura, el que diríem ambient i oratge de falles. És de 7 de març, en circumstàncies normals, sense Covid. Faltaria una hora aproximadament per a que començara la primera jornada d'ofrena a la Mare de Déu dels Desemparats. I així, enmig de la falla, hauria d'estar instal·lat el cadafal amb la imatge de la patrona, però no hi ha rastre de res de tot això. Per segon any consecutiu, la Covid, la pandèmia i les mesures restrictives molt necessàries encara per a controlar el virus mantenen suspeses les falles. Tot i això, l'esperit faller festiu es manté molt viu i al llarg de tot el matí hem vist moltes falleres i fallers vestits amb la indumentària tradicional que a títol individual s'han acostat fins a la basílica per a fer la seva ofrena particular i desitjant creuant els dits per a que esta pandèmia, este malson, passe pronte i l'any que ve tornen les festes. L'estació del nord estava acostumada a l'anar i vindre de gent. Este sempre ha sigut un punt neuràlgic on rebre visitants un 17 de març com avui. Seria dia de lluir gales valencianes i arreplegar els palets dels premis. I també seria dia d'eixir al carrer per a visitar totes les falles. Enguany, per segon any consecutiu, tampoc podrà ser, però fallers i falleres a tot li troben solució. Poques bunyoleries hi ha obertes, per això se'ls treu profit des de primera hora. Menjant bunyols, però a base de bé, a tota hora. Avui, ahir, després ahir, tots els dies bunyols, en xocolata. Ja que no omplim l'ull, omplim la boca. Els casals fan ofrenes més creatives, amb flors de paper, i els ninots han passat a estar als aparadors de comerços. Ja que no tenim nada dentro de nuestra tristesa, pues hacer algo... Algo que nos recuerda a fallas, que no, que tenemos que tener la ilusión muy alta. Això sí, l'epicentre en un primer dia d'ofrena no canvia. La plaça de la Mare de Déu de València continua sent un degoteig de fallers. Hemos pensado que había que venir a ver a la Virgen y hacer nuestra ofrenda personal. Com sempre, fem l'ofrena i no hem pogut, pues toca vindre. Hem deixat a la càmera de dalt, on està la Verge per darrere, dos rams de flors. Per donar-li gràcies i perquè ens ajude a tirar endavant. I tornarem. Porten flors per agrair, flors per a demanar i el desig que pronte tornen les falles.